Evangeli segons Lluc, capítol 23, versets de l'1 al 25. Jesús davant Pilat i condemnat a mort. Van aixecar la sessió i tots plegats van dur Jesús en presència de Pilat. Es posaren a acusar-lo dient: «Hem trobat aquest home revoltant la nostra nació, privant de pagar tribut a l'emperador i afirmant que ell és el Messies rei». Pilat l'interrogà: «Tu ets el rei dels jueus?» «Així ho dius tu», li respongué Jesús. Llavors Pilat digué als grans sacerdots i a la gent: «No trobo cap motiu de condemna en aquest home». Però ells insistien: «Revoluciona el poble ensenyant per tota la Judea, des de la Galilea, on va començar, fins aquí». Pilat, en sentir això, va preguntar si l'home era galileu. En saber que era de la jurisdicció d'Herodes, cap Herodes l'envià, ja que també era a Jerusalem aquells dies. Herodes s'alegrà d'allò més de veure Jesús, perquè feia i sap el temps que tenia ganes de conèixer-lo per a tot allò que en sentia dir, i es feia la il·lusió de veure-li fer algun miracle. Li va fer tot de preguntes, però Jesús no li'n va respondre cap ni una. En canvi, els grans sacerdots i els escribes que hi eren presents no paraven d'acusar-lo. Herodes, amb la seva guàrdia, el va tractar amb menyspreu i per burla el revestí amb un vestit llampant i el va remetre a Pilat. Aquell mateix dia es van fer amics Herodes i Pilat, que abans no es podien veure. Pilat, convocant els grans sacerdots, els dirigents i el poble, els va dir: «M'heu presentat aquest home perquè, segons dieu, revolta el poble. I ja ho veieu. Després d'examinar-lo davant vostre, no he trobat cap base a les acusacions que formuleu contra ell. Però ni tampoc Herodes, perquè ens l'ha retornat, ja ho veieu. No ha fet cap delicte que mereixi la mort. De manera que li aplicaré un correctiu i el deixaré anar». Ara bé, cada festa pasqual estava obligat a indultar-los un pres. Llavors es posaren a cridar a una veu dient: «Fora aquest! Indulta'ns Barrabàs!» Barrabàs, per cert, era a la presó per una sedició ocorreguda a la ciutat i per un homicidi. Altra vegada Pilat, que tenia ganes de deixar lliure Jesús, els dirigí la paraula, però ells no paraven de cridar: «Crucifica'l! Crucifica'l!» Encara els digué per tercera vegada: «I doncs, quin mal ha fet aquest home? No li trobo cap motiu de mort. Així que li aplicaré un correctiu i el deixaré anar». Però ells insistien amb gran cridòria reclamant que fos crucificat, i la cridòria es feia cada cop més intensa. Pilat va resoldre accedir a aquella demanda. Els va indultar el qui demanaven, l'home ficat a la presó per sedició i homicidi, i els lliurà a Jesús perquè en fessin el que volguessin.